Traster Comunitari és un servei que neix a l'EAM per obrir-se al barri. Una part del projecte està físicament al casal, però el traster també pot ser a casa vostra. Queda't per saber com. Arran de la pandèmia, el confinament de la primavera i la nova normalitat, hem trobat una manera de seguir donant vida als jocs, llibres, eines i altres recursos que tenim a l'EAM, però que ja no poden ser utilitzats dins de l'equipament. Sostenibilitat, col·laboració i bon veïnatge són alguns dels valors sobre els quals descansa aquest nou servei. El traster compta amb 3 prestatges. El primer, de préstec, conté jocs, eines i llibres que podeu endur-vos de forma temporal a casa. El segon prestatge d'intercanvi conté tot tipus d'objectes que volen ser donats i poden ser agafats. El tercer prestatge conté material que la Federació d'Entitats del Clot Camp de l'Arpa ofereix per a les entitats que hi pertanyen. I, aleshores, qui pot fer-ne ús d'aquest servei? Tothom que ho vulgui. Només cal registrar-se com a membre amb una quota única de 5 euros que pretén generar compromís i confirmar l'acceptació de les condicions d'ús. El traster té la seva pròpia web, en la que podreu trobar les condicions d'ús, el formulari de contacte i els prestatges amb tot el seu contingut. Us animem a mirar-vos al web, a preguntar-nos tots els dubtes i, sobretot, a participar.